Hola, veus, un ciutadà ens ha enviat un vídeo per denunciar el que passa al pàrquing de Zona Blava que hi ha al carrer Governador Montcada, darrere de la biblioteca pública. Aquest ciutadà denuncia que a plena llum del dia hi ha toxicòmans drogant-se en aquesta zona de la ciutat. Un fet preocupant si tenim en compte que a pocs metres hi ha un parc infantil. Aquest ciutadà anònim també assegura que els mateixos drogadictes increpen als ciutadans que estacionen els seus vehicles. Alguns exerceixen de corrilles, per exemple fent indicacions als conductors per ajudar-los a estacionar. Ho fan a canvi de diners, de vegades fins i tot intimidant. Miden a les seves víctimes per obtenir la quantitat que volen i si no els hi dones res, et poden acabar ratllant el cotxe o punxant les rodes. Situacions com aquesta també repeteixen altres zones d'estacionament de Lleida, com ara el pàrquing exterior de l'estació de Lleida Pirineus. Esperem que la Paeria adopti mesures per solucionar aquest problema.